esquenes tinc la part de l'escultura que l'escultor Gozalvo va fer per a esta biblioteca de la Universitat Jaume I, dedicada precisament als llibres, al saber. Però demà ja no serà Dia Internacional del Llibre, demà serà dimecres. Hi ha propostes culturals, com per exemple a la Casa Badia, a les 10:30, un taller titulat Llum de vidre a motiu de l'exposició Llum de la memòria, que s'està desenvolupant així, a la Sala Sant Miguel. Després, al Teatre del Raval, a les 6:30 tenim un cinema, la projecció Rara, una pel·lícula de Pepa Sant Martín dintre del cicle Dona i cinema. Dues propostes més. A les 6:30, a la Llebrea Argot, el cicle poètic Poetes sin sofà, que ja l'hem tingut així al programa, us en recordeu, en este escenari que va ser el Parri Balta. I finalment, a les 7, a la Llebrea Babel, una conferència, una xerrada titulada Santa Teresa de Ávila, coraje i rebeldia a càrrec de Pilar Bellés. Estes són les 4 propostes per a demà dimecres i nosaltres tornem així puntuals a les 4 a Plaça Major. Fins demà.